problemes importants als quals s'enfronta el riu Serpis són, per una banda, l'alteració del règim natural de cabals i, per l'altra, l'alteració de la morfologia del riu deguda a l'ocupació del terreny. Pel que fa a l'alteració de cabals, consisteix bàsicament en la reducció de la quantitat d'aigua que porta el riu per l'extracció d'aquesta per a usos agrícoles i urbans principalment. Això fa que el cabal del riu al llarg de l'any siga mínim i fins i tot nul durant molts mesos. En quant a l'alteració del terreny, aquesta es dona principalment per l'ocupació del riu amb infraestructures com els assuts, que dificulten la dispersió d'espècies al llarg del riu, i per l'agricultura, que es troba en les zones on s'hauria de desenvolupar el bosc de ribera. Potser una bona forma de reduir aquests problemes siga recuperant els usos que ens ofereix el riu, com ara baixant a gaudir dels seus espais. Segurament així siga més fàcil exigir la seva recuperació.